Molt bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes a aquesta segona jornada de la 7a Mostra Internacional de Pastisseria del nostre poble. I comencem i engeguem motors de la millor manera possible amb Lluc Dalmau, que no és aquí, però li donem la benvinguda i esperem que ara aquí. Sí, hola. Fort aplaudiment. Gràcies, moltes gràcies. Ara que ja el tenim en aquest escenari que hem muntat, us el presento a quatre línies biogràfiques. Dalmau és un abanderat de la pastisseria nutritiva i després d'una sòlida trajectòria personal i professional ha creat el seu propi projecte, que s'anomena Lluc Dalmau Vall Nutritious Pastry, amb el qual es dedica a la investigació de nous ingredients i tècniques, sempre amb la finalitat d'aconseguir productes més saludables i amb un alt valor nutricional. Ha estat format a la Chocolate Academy de Barcelona i també ha estat ajudant dels millors chefs del món. Per tant, ara d'aquí ben pocs segons li donarem entrada perquè ens mostri la seva creació, però abans demano que pugin sobre l'escenari el regidor David Ruiz i el cap d'àrea de serveis a les persones, Juan Pablo Beas, per tal d'obsequiar-lo amb aquesta estatueta que representen les lletres de Sant Vicenç a Dalmau per aquesta participació a la 7a Mostra Internacional de Pastisseria. Un fort aplaudiment. Moltes gràcies. Gràcies. Merci. Gràcies. Ara i així, doncs, donem pas a la creació de Dalmau. Abans, però, recordar-vos que aquesta sessió queda enregistrada i quedarà penjada al canal de l'Ajuntament de YouTube d'aquí una hora. Per tant, endavant, moltes gràcies i fins ben aviat. Molt bé, moltíssimes gràcies. Bueno, hi ha una diapositiva, primer. Perfecte. Posa l'anterior, sisplau. Genial. Bueno, com bé ha comentat, jo soc Lluc Dalmau Vall i fa... no fa gaire... Vale, la diapositiva... Perfecte. Fa 2 anys vaig fundar Nutritious Pastry, que aquí el que vaig fer és fusionar una mica tant el meu estil de vida com el meu hobby. ¿Vale? El meu hobby és la meva feina, que és la pastisseria, i el meu estil de vida, doncs, intento portar un estil de vida doncs, el més saludable possible, ja que m'hi sento molt còmode, em fa sentir millor, i què millor que intentar ajuntar les dues coses. No? I en aquest, aquí va ser quan va néixer Nutritious Pastry. El que em dedico, bàsicament, és a fer assessoraments, ¿vale? Assessoraments a altres empreses del món de l'alimentació, principalment el món dolç, tot i que també tinc algun client que és del món salat. I podríem dir que el 90% dels clients que tinc sempre ho enfoquem a una pastisseria més nutritiva, no? Algo que ens aporti algo més que un plaer gustatiu, sinó que també que siguin beneficis pel nostre cos. Què significa per mi? Perquè el tema de pastisseria nutritiva, o sigui, el tema de nutritiu és un concepte, penso jo, que molt ampli, no? Perquè ara avui en dia doncs, surten 1000 dietes, 1000 ingredients que són molt beneficiosos, etc. Però jo, bueno, explicaré una mica què significa per mi pastisseria nutritiva. Per mi la paraula nutritiu, el significat que té nutritiu, són utilitzar ingredients que siguin densos nutricionalment, és a dir, que t'aportin diferents nutrients, no? Que sí que vagin carregats de nutrients. En el cas de la pastisseria, doncs, utilitzar menys sucres. Intento utilitzar menys sucres o inclús reduir-los al 100%. Sí? Després també greixos saludables. El tema dels greixos sempre depèn molt de l'origen que vinguin, ¿vale? Si estem parlant de greixos animals, canvia molt si estem parlant d'una mantega d'unes vaques que han estat criades en llibertat o d'altres que estiguin doncs, amb el tema d'una indústria. No? I també comentar que dels greixos vegetals, realment els que no són molt beneficiosos són els olis, per exemple, de girassol, etc., que tenen molt omega 6 i l'omega 6 doncs, realment és un inflamatori pel nostre cos. Per tant,
a tenir en compte també aquest aspecte. Que els aliments que anem a utilitzar ens aportin vitamines i minerals. També un gran aport de fibra, que també és molt important. Les proteïnes i que a part de tots aquests aspectes que serien nutrients, sí, doncs poder afegir inclús altres ingredients que ens poden aportar beneficis pel nostre cos, com pot ser, per exemple, l'ingredient que utilitzo avui és la remolatxa, que la remolatxa el que et fa al nostre cos és ajuda a alliberar òxid nítric, que l'òxid nítric és superbeneficiós pel cos perquè fa que la circulació sigui molt més fluida. Vale? I com aquest ingredient, n'hi ha moltíssims que estan en diferents ingredients naturalment i que els podem utilitzar per elaborar doncs, una pastisseria més nutritiva. Després, la pastisseria que jo faig, sí? La majoria, no tota, però la faig lliure de gluten. Per quin motiu? Bueno, el gluten en si no és el millor aliat si estem parlant de tema nutrició. Jo no estic dient que el seu és abolir-lo completament de l'alimentació, però poder sí reduir una mica el que és la seva ingesta. Altres ingredients que utilitzo per substituir les farines o els ingredients que poden contenir gluten, doncs farines de quinoa, important si és desaponificada, això significa que la quinoa té un element de defensa, que són les saponines, que el que et fan és, quan tu ho ingereixes, el que et fa és, diguéssim, et segresten els nutrients que tens al cos i se'ls enduen. Vale? Per tant, tampoc seria bo. Per tant, el seu és que sigui desaponificada. Vale? En el cas que us feu quinoa a casa, per exemple, doncs el seu és deixar-la en remull 4 hores, després, abans d'anar-la a coure, colar-la bé, coure-la i un cop l'heu cuit, tornar-la a colar. D'aquesta manera ja li heu tret tota aquesta part que no és tan beneficiosa. Farines de fruits secs. Bueno, aquí n'hi ha moltíssims. La farina de civada també sense gluten es pot utilitzar, tot i que jo tampoc sóc molt fanàtic de la civada. Farina de, que la civada és l'avena, per qui no... La farina d'arròs integral o no integral, vale? Les dues considero que són bones. Farina de blat sarraí, que seria la farina de trigo sarraceno, que potser es coneix més amb aquest nom. I bueno, altres farines de llavors, com poden ser farines de lli, farines de pipes de carbassa, farines de... Bueno, n'hi ha moltíssimes, vale? Inclús que tenen diferents propietats funcionals. Lliure de làctics. Bueno, en aquest cas, jo el làctic també l'utilitzo, però només l'utilitzo quan realment el necessito, és a dir, el necessito per tema de sabor. Vale? Si no, no li poso. És a dir, avui vaig a fer un postre que és de gerds, remolatxa i llimona. En aquest cas, a mi no m'interessa per res el gust làctic aquí. Per tant, directament li trec. Vale? Ara, si anés a fer un postre que fos de iogurt, doncs, evidentment li posaria. No? Però posar-li quan realment fa falta, perquè el làctic moltes vegades el que fa és atenuar el sabor, vale? Rebaixa molt el gust que tu vas a buscar. I si anem a provar un postre de gerds, el que busquem són gerds, no busquem nata, un gust làctic a nata. No? Alternatives que utilitzo per substituir el làctic. Doncs, oli de coco, per exemple, però evidentment l'oli de coco que utilitzo és un oli de coco desodoritzat, vale? És a dir, que se li ha extret el sabor. Mantega de karité. Últimament hi estic començant a treballar i m'està funcionant molt bé, a part de que la mantega de karité té moltes propietats hidratants, etc. També es pot menjar. Vale? El que no totes, vale? Han de ser algunes específiques, perquè a vegades la mantega de karité també pot tenir una mica de gust diferent, inclús la textura pot ser una mica granulada. Segons el tipus sí que ens funcionaria, segons el tipus no. Ous. Tot això em refereixo, per exemple, si anem a muntar una nata per una mousse,
doncs en comptes de fer una nata muntada, doncs el millor utilitzaré ous, vale? Unes clares d'ou o una proteïna vegetal. En el cas del greix, doncs si vaig a fer un cremós, en comptes de posar-hi nata, doncs poder la part del greix del cremós serà un oli de coco o una mantega de karité. Vale? I després les proteïnes vegetals, que jo ara ja des de fa bastants anys m'hi estic centrant molt en les proteïnes vegetals per les funcionalitats que tenen, que són molt interessants, perquè cada vegada n'hi ha més i amb diferents funcionalitats. I la veritat que bueno, encara hi ha molt camp per córrer aquí, però és un camp molt interessant. I després, algo tan simple com l'aigua. Per exemple, si jo anés a fer un cremós de xocolata, doncs els ingredients serien xocolata, seria aigua, una proteïna que m'ajudi a ajuntar la part del greix de la xocolata i l'aigua, i una pectina, que s'extreu de les fruites, normalment de la poma, que és un ingredient gelificant per donar una mica de textura, i amb això ja et faria un cremós de xocolata. Què notaríem aquí? Doncs el gust d'aquella xocolata molt, molt pur, vale? Molt, molt directe, perquè no hi hauria cap ingredient que m'interferís en el sabor, sinó al contrari, el potenciarien perquè notaries bàsicament només la xocolata. Pastisseria vegana. Bueno, la foto que hi ha de fons és un postre també meu, que és 100% vegà, vale? Vull dir que pastisseria vegana es pot fer i es poden fer moltíssimes coses. Per què vegana? Bueno, com he dit abans, amb el tema làctic, es pot fer que sigui vegà, que no sigui vegà, en funció de quin sigui l'objectiu, vale? D'aquell plat. Però a mi el que m'agrada molt és intentar fer un postre que com més gent, més públic el pugui provar, perquè si hi ha celíacs o intolerants al gluten, al làctic, que potser són vegetarians o directament són vegans o tenen al·lèrgia a la proteïna de l'ou, per exemple, que també n'hi ha. Doncs si jo puc arribar a fer un postre que com més gent el pugui menjar millor, doncs per mi genial. Vale? Després jo m'estic centrant molt en el tema vegà perquè bueno, d'aquesta manera doncs, amplies molt més el ventall de la gent que ho pugui consumir. Per fer una pastisseria vegana, què utilitzo? Doncs pectines i gelificants vegetals. Vale? Avui, per exemple, en el gelificat que faig, utilitzo l'agar-agar, que és una alga que segurament molts de vosaltres coneixeu. Proteïnes vegetals també, diferents fibres, els greixos vegetals, com poden ser l'oli d'oliva, que avui utilitzarem, oli de coco, karité i fruits secs. I després el tema dels sucres, aquest tema bueno, crec que és el tema estrella de tot. Pastisseria amb menys sucres. Vale? Ingredients que potser utilitzo pel tema de substituir o rebaixar els sucres serien les fibres, que per mi aquest és l'estrella. Vale? Fibres de xicòria, fibres de canya de sucre, cada vegada estan sortint més fibres. Amb el tema de les enzimes, que les enzimes el que fan és degradar, bueno, per exemple, en el cas de la canya del sucre, doncs, la canya que s'utilitza per elaborar el sucre tenia una merma molt gran, que era la part de fibra, doncs això amb unes enzimes han pogut extreure doncs, una fibra que té un punt de dolçor i que m'ajuda molt a l'hora de substituir el sucre. Vale? Aquestes fibres, l'índex glucèmic que tenen és baixíssim, és a dir, un diabètic podria arribar a consumir aquestes fibres sense cap tipus de problema. I alhora ens aporten una mica de dolçor. Altres ingredients, sucre de coco, sucre de dàtil, sucre moscovado. En aquest cas, no deixen de ser ingredients que contenen un contingut elevat en sucre, però si el diferenciem de la sacarosa, que és el sucre blanc comú, ens aporta alguna cosa més que no només sucre, sinó ens pot portar una miqueta de fibra, algun mineral, etc. Per tant, ja realment no és exactament el mateix. Els polialcohols, que, bueno, que hi ha eritritol, xilitol, isomalt, el maltitol,
Jo no sóc molt fanàtic dels polialcohols, tot i que hi ha hagut un gran boom i s'utilitza moltíssim, però bueno, és una altra alternativa, que al final no són considerats sucres i no es digereixen com a tal, i bueno, també estan bé. Passa que moltes vegades aquests polialcohols tenen algun regust, ja sigui metalitzat, ja sigui com per exemple el xilitol i l'eritritol, que molt refrescant, i que segons què no acaben de combinar. Després, els edulcorants intensius, com podria ser l'estèvia, que jo estic utilitzant bastant, la sucralosa, que aquest no sóc molt fanàtic, i el monk fruit, que el monk fruit, bueno, i d'altres que hi ha, que el monk fruit encara no està molt conegut, perquè realment aquí a Europa no està legalitzat encara. Vale? Però és un ingredient també molt interessant, que s'extreu d'una carbassa. Vale? D'una carbassa extreuen les molècules que donen molta dolçor i és més o menys 300 vegades més dolç que el sucre, vale? El monk fruit. Així que s'ha d'utilitzar també amb molt de cuidado, perquè si et passes agafa un gust amargant, vale? De quan et passes de dolçor. Després, xarops, n'hi hauria moltíssims, vale? Però bueno, el d'auró, d'arròs, tampoc jo en sol utilitzar, però bueno, també són una altra alternativa. I després altres sucres tecnològics, com poden ser la palatinosa, que la palatinosa, per exemple, és un ingredient que és força interessant. Nutricionalment està considerat un sucre, però l'interessant de la palatinosa és que es digereix com un hidrat de carboni d'alliberació lenta. Vale? És a dir, no et crea un pic d'insulina, com fa el sucre, sinó es va alliberant durant tot el dia. És molt interessant per tema d'esportistes, etc. I la dolçor és la meitat que el sucre. I després la lulosa, que és un sucre raro, que prové de la fermentació de la fusta, però és alimentari, que tampoc està legalitzat de moment a Europa, tot i que jo crec que aquest any ja el legalitzaran, que és, per mi, aquest, juntament amb les fibres, serà dels estrelles que hi haurà. Bueno, i aquí ha estat una miqueta la introducció de què per mi és pastisseria nutritiva. Com us he comentat a l'inici, jo el que em dedico és a fer assessoraments per diferents clients, i sobretot, bueno, el que faig són solucions, no? Em venen els clients, necessito aquest producte i ja sigui, necessito que tingui aquests valors nutricionals, o necessito que tingui aquesta textura, i jo doncs els ofereixo les solucions. En aquest cas, avui, amb el postre que us presento, us vinc a presentar també dues de les solucions que, bueno, aquestes solucions ara mateix únicament les ha vist un dels meus clients, que l'estem provant per posar-les en la producció. Per tant, vosaltres sereu dels primers en poder-ho veure i en poder-ho provar. En aquest cas són dues i que pròximament estaran també a la venda per tot el sector d'hostaleria, restaurants, bueno, tothom qui el vulgui. Un és per fer un mousse, vale, una mousse, i l'altre és per fer un pa de pessic. Són dues bases, són dues mescles de diferents ingredients en pols que estan elaborats bàsicament a base de fibres i proteïnes vegetals. I bueno, ara quan arrenquem us aniré explicant una mica com funcionen, però perquè es feu una mica una idea, per arribar aconseguir el que avui podreu provar, arribar a fer aquestes bases, he estat més o menys un any formulant i fent proves i anar-ho afinant, fent diferents processos, congela, descongela, ara això, ara canvia això, que vull dir, perquè vegueu que realment porta bastanta feina. I al final l'objectiu és que una altra empresa o una altra persona, qualsevol persona amb pocs coneixements, perquè veureu que és senzill d'elaborar, ja que realment la feina estava en formular totes aquestes bases, doncs pugui arribar a obtenir un resultat com el que avui veureu
sense haver d'invertir un any de la seva vida, fent un any més o menys, fent proves, sinó que ho pugui obtenir molt ràpidament. Vale? Vull dir, com us he comentat, la meva idea és oferir solucions al mercat i avui veureu dues de les que pròximament estaran a la venda. Vale, començarem, bueno, el post que vinc a presentar és de gerds, remolatxa i llimona. Vale? Arrencarem amb el que és el pa de pessic. Ho tinc tot aquí. Ho tinc tot amb bosses del buit i ho anirem arrencant. Ui, avui és el pot. Disculpeu. Vale. Vale, començarem amb el pa de pessic. És un pa de pessic de llimona. I porta, doncs, en aquest cas, són 5 ingredients. Vale? Un d'ells és la base, vale, que us he comentat, que al final aquí hi ha farina d'arròs, proteïnes vegetals i fibres. Vale? I el procés veureu que és molt senzill. Sí? El que necessitem és agafar l'aigua, elaborarem tot aquí. Vale? Comentar que aquest pa de pessic serà sense gluten i vegà. Vale? Per aconseguir aquest pa de pessic realment és complexa perquè aquí li estem traient tant la part del gluten com la part de l'ou, que realment són dos ingredients molt, molt utilitzats a la pastisseria perquè tenen unes funcionalitats, la veritat que molt, bueno, que estan molt bé. Ja. Perquè, per exemple, l'ou el que ens fa, el que ens permet és, ens pot airejar un pa de pessic i alhora el forn ens fa la coagulació. Va, coagula, per tant, ens dona cohesió al pa de pessic i fa que quan tu l'agafes no es vagi trencant allò a trossets. No? I la part del gluten doncs, ens faria una miqueta el mateix, però en diferents aspectes. Però també ens faria el fet de el gluten gelifica, diguéssim, en el forn i ens dona aquesta cohesió, que és el gluten, i també doncs, ens dona estabilitat i fa que quan s'infla doncs, aguanti molt millor l'esponjositat. En aquest cas ho hem tret, per tant, s'ha complicat la cosa. Vale, aquí hem afegit l'aigua, hem afegit la fibra de sucre de canya, vale? I en aquest cas he utilitzat, per donar-li una mica més de dolçor, dàtil en pols. Vale? No sóc molt fanàtic del dàtil, vale? Perquè últimament hi ha hagut un boom amb el dàtil i jo realment no sóc... Aviam si això... Aquí, vale. No sóc molt fanàtic del dàtil, per què? Perquè al final el dàtil podríem dir que el contingut en sucre és al voltant del 80%. Vale? Per tant, realment té molt sucre. Vale? Per tant, si s'utilitza, s'ha d'utilitzar amb moderació. Sí que és veritat que el dàtil és molt millor que el sucre blanc, vale? Perquè ens aporta fibra, ens aporta diferents vitamines i minerals, però penso que tampoc cal abusar d'ell. Aquí, en aquest cas, ho barrejarem tot, vale? Perquè se'ns dissolgui tot perfectament. El dàtil, el tenir una mica de fibra, a vegades el que et fa és que es compacta i queden com terrossos, diguéssim. Vale? Però bueno, això en un moment aquí i ja ho tindríem. Ara aquí afegirem... Vale. Afegirem la base, vale? Que aquí, com us he comentat, és farina d'arròs i diferents fibres i proteïnes vegetals. Vale, el procés és molt senzill, únicament ho tornem a posar a dins i barregem fins que ho tinguem ben homogeni.
I finalment el que farem serà afegir l'oli d'oliva. Vale? I després això ja ho anirem a estirar i cap a coure. Afegim l'oli d'oliva. En aquest cas, aquest pa de pessic és de llimona i direu, hòstia, i la llimona on està? I és perquè aquesta base que us he comentat, aquesta varietat seria amb llimona, i el que utilitzo aquí és oli essencial de llimona. Vale? L'oli essencial de llimona és completament natural, està en les pells dels cítrics, vale? En aquest cas de la llimona. Si quan toqueu un cítric, per exemple una mandarina, no? Que agafeu la pell i la doblegueu i que surt a vegades una mica com un raig, allò és l'oli essencial. Vale? L'essencial és el que ens dona tot el gust del cítric. Si rasqueu un cítric i l'oloreu, doncs tota aquella olor que desprèn és de l'oli essencial de la pell. Vale? Per tant, tindríem que a la pell tenim principalment tota la part de l'aroma i en el cas de l'interior, no, del cítric, doncs també hi ha el gust, l'acidesa, etc. En aquest cas, l'oli essencial ens donarà tot l'aroma de la llimona. I també comentar que els olis essencials contenen propietats antioxidants molt, molt, molt elevades. Per tant, també és un benefici més per al nostre cos. Vale, això ho anirem barrejant una mica i ja ho tenim. Ara ja l'anirem a estirar. En aquest cas no hi posaré tota la quantitat perquè la recepta que acabo de fer seria per una safata de 60x40, vale? I la safata que tinc és més petita, que és la que teníem aquí. Però bueno, si mai ho elaboreu, al final també el tema de la quantitat dependrà molt del volum que estigueu buscant. Vale? Així és que sempre es pot ajustar. Després, lo interessant d'aquestes bases és que al final qui les tingui pot escollir el sucre que vol posar, ja sigui com he utilitzat jo la fibra i el sucre, el dàtil en pols, o bé posar-hi un sucre blanc o el sucre que vulgui. No? Però bueno, si anem a la part nutritiva, jo tiraria per l'opció que us presento jo avui. I el tema del greix, també el greix que es vulgui. Es pot escollir un oli d'oliva, com he fet jo, un oli de coco, mantega de karité, això ja és una mica el gust del que ho elabora. Perfecte. Doncs ja ho tenim i ara això anirà a coure. Tenim aquí darrere. Això ho deixo aquí. Ja està. Sí. I en aquest cas, un cop cuit, el que fem és ho tallarem a daus. Vale? Jo avui, com el temps que tenim és limitat,
i ja m'he portat el meu ja cuit i tallat. Okay? Això ho retirarem. Vale. Perfecte. Ara anirem a per al gelificat. Vale? El gelificat, aquí, no sé si teniu, bueno, en la recepta o no, en el cas de si la teniu, la part del suc de llimona que hi ha, la trauríem i es substituiria per remolatge en pols. Vale? Aquí hem fet un canvi. Aquest postre portava una brunoise de remolatge, és a dir, remolatge tallada a daus petits, però al final hem fet un canvi i l'afegirem liofilitzada, vale? En pols, i la barrejarem en el part del gelificat. I després el tema del suc de la llimona l'he tret perquè, bueno, si no, és com estem treballant amb no molt sucre, no molt dolç, el ger ja té suficient acidesa com per afegir-ne més. Vale? Per tant, aquí tenim els gers. Els posarem aquí a l'olla. Després aquí tenim la fibra, vale? I en aquest cas aquí hi ha l'agar-agar, vale? Que l'agar-agar, com he comentat abans, és una alga que ens dona una gelificació que bueno, que és un gel dèbil, realment és un gel bastant dèbil. Però veureu que el que farem serà que un cop ens hagi gelificat el gel, li trencarem l'estructura. Aquí en aquest cas tenim el gers i el que farem serà escalfar-los. Aquesta olla... entre 30 i 40 graus, i aquí serà quan afegirem tota la part de la fibra. Crec que fa un soroll, no sé què té això. Afegirem quan en tinguem sobre 30-40 graus. Vale? Realment és que estigui una mica calent, perquè d'aquesta manera, a mesura que ho anem integrant, es va dissolent, vale? Es va en el moment i així evitem grumolls. Un cop ho tinguem tot a dins, el que farem serà portar-ho a ebullició i ja de seguida doncs, ho posarem a la nevera a que gelifiqui. Un cop tinguem el gel ja gelificat, trencarem la seva estructura amb el Turmix, amb el robot o inclús amb les varilles, per obtenir un gel semilíquid amb una textura molt, molt interessant. Va, afegirem ja la fibra. Al ser una fibra, vale, el que tendeix és agafar la humitat, ja sigui de l'ambient, etc. I com veureu, es queda una mica agafada, vale, l'acabarem d'afegir. Perquè veieu que és, bueno, és el que té quan treballes amb fibres, que són una mica més delicades que no com podria ser la sacarosa, el sucre blanc.
ara quan ens bulli, ja... Això està arrencant i ja el tindria. Perfecte. Ara això ja cap a la nevera. Bueno, inclús posarem una mica el congelador per refredar més ràpid el que és la temperatura. No anirem a congelar, però si així és, podem abatir-ho més ràpidament. Això fora. Perfecte. Genial. Pa de pessic ja està en marxa. El gelificat ens està gelificant. I ara anirem a per la part del cruixent. Vale? Per la part del cruixent, el que necessitem aquí és un cruixent que és bastant senzill, però bueno, que realment està molt bo. Tenim un oli de coco, vale? Que ara el anirem a fondre. Tenim les ametlles. Les ametlles, que jo ja les tinc torrades, vale? En la recepta veureu que s'han de torrar, jo ja les tinc torrades, i la part de maduixa liofilitzada, vale? Trossets. Ens aporta un altre tipus de cruixent i un sabor molt fresc. El que farem serà l'oli de coco, el anirem a fondre. Perfecte. En aquest cas, l'oli de coco el posem per dos motius. Una, perquè ens unirà una miqueta el que és la part de la maduixa amb l'ametlla, vale? Un cop hagi refredat. I l'altra, perquè si estem parlant que és un cruixent i que anirà en contacte amb algú que té un contingut d'aigua bastant elevat, vale? S'humitejarà. Sí? Per tant, com evitar o com retreçar al màxim que s'humitegi un cruixent. Doncs impermeabilitzant-lo, sí, amb un greix. Què passa quan barregem un oli i una aigua? Doncs que es repelen, no? Cadascú se separa, cadascú obre la seva banda. Per tant, si jo cobreixo l'ametlla i la maduixa d'aquest oli, doncs el que em permetrà és que no traspassi l'aigua amb la capa de greix cap a dins, perquè es repelarà. Vale? Sí que s'ha de dir que a la llarga, vale, sempre s'acaba humitejant, però l'objectiu és que això, quan hagi de passar, la persona que ho menja ja ho hagi consumit. Vale? Però vull dir, pot tardar més, pot tardar menys, però sempre acabaria... Sempre acabaria equilibrant-se la humitat. Vale. Perfecte. Després, un cop afegim aquí l'oli de coco, el que farem serà refredar-ho a la nevera perquè aquest oli ens cristal·litzi i d'aquesta manera després doncs, ja ho tinguem ben recobert. Aquí en aquest cas no, o sigui, no podríem barrejar l'oli i dir vale, doncs barregem l'oli i ja el puc utilitzar, no, perquè com l'oli és líquid doncs, pot anar relliscant i aquesta capa doncs, ja no la tindrem per res. Això ja està. Perfecte. Vale, doncs afegim l'oli completament fos. I barregem. Vale, no sé si aquí podeu veure. Perfecte.
Com és poqueta quantitat, ho poso així amb el bol directament a la nevera. En cas que fos molta quantitat, ho estenem amb safates, vale? D'aquesta manera doncs, ho tenim més separat perquè no ens quedi un bloc. Sí? I ara això ja ho posarem, per anar ràpid, ho posarem també un moment aquí al congelador. Perfecte. I si em permeteu, em mocaré un segon. Estic una mica refredat. Perfecte. Genial, doncs tindríem pràcticament tot i ara faltaria el que és la mousse. Vale? Ara anem per la part de la mousse. En la part de la mousse hem utilitzat també una base, vale, per fer la mousse, que el que ens permet aquesta base és aconseguir una mousse vegana, esponjosa, superestable, vale, algo que realment és bastant complexa d'aconseguir, ja que la proteïna més estable és l'ou i després també tindríem la nata, que és superestable. Vale? I en tema de proteïnes vegetals, aconseguir que sigui molt estable és molt complicat. Porto molt temps darrere i finalment sembla que ho hem aconseguit. Però veureu que és una mousse que, bueno, que l'estabilitat està superbé. Després, aquesta mousse la podríem fer doncs, amb diferents fruites. Vale? Vull dir, aquí podríem combinar. Jo l'he fet de gerds, però el que ens permet aquesta base és que la puguem fer doncs, amb les fruites que vulguem, exceptuant el coco pel seu contingut de greix i el mango, perquè el mango té unes enzimes que el que fan és que no et munta molt bé. Vale? Sí que muntaria, però poquet. Vale, en aquest cas, tenim aquí, posem la fibra. Vale. Posem la base. Això, mentrestant, ja pot anar escalfant. Perfecte. I afegirem l'aigua. Vale, això ho barregem. D'aconseguir una pasta. I per altra banda, el puré, el que hem d'escalfar-lo és sobre 85 graus aproximadament. Sí? Quan el tinguem a 85, ho barrejarem tot junt i ja ho podrem començar a muntar. És super senzill, super ràpid de fer i veureu que obtindrem doncs, una mousse molt interessant. I després, si la muntem més, la muntem menys, doncs aconseguirem més overroom o menys overroom, que l'overroom seria la mesura per definir quina quantitat d'aire hi ha allà dins. Vale? També que no us ho he dit, però si algú tingués alguna pregunta o alguna cosa, endavant, sense problema, aixequeu el braç i si la sé respondre, la respondré. Perfecte. Això ja ho tenim.
Vale, el puré cap aquí dins. Ho barregem tot. Perfecte. I ara això ja ho posarem aquí a la batedora per començar-ho a muntar. Perfecte, per muntar això, es munta amb calent, eh? Màxima velocitat. Posarem mitja alta perquè esquitxa una mica i a la que comenci ja a espessar i agafar textura ja li pujarem a la següent marxa. Perfecte. Digue'm. L'impulsor està dins de la base aquesta que comento, sí. Allà hi ha les proteïnes vegetals, fibres vegetals, la farina d'arròs i sí, hi ha l'impulsor allà. Sí, sí. Sí, perquè si no, el no tenir ni ou ni gluten no ens pujaria. Perfecte. Després, el tema de la mousse. El que farem serà el dosificarem amb una màniga, vale, en el plat, és un postre de plat. Ara aquí darrere tinc una companya que està acabant de dosificar tots els plats que anireu a degustar, que ve a ser el mateix, l'únic que ho hem arrencat una miqueta abans per tenir temps, ja que bueno, el tema de la demostració és una horeta més o menys i dona temps pel que dona. Jo acabaré aquest aquí, mentrestant la meva companya està acabant els altres i després així ja ho podeu provar tot. Ja provarem la màniga. Després, per què el ger? Per què hem escollit el ger? Doncs el ger l'hem escollit perquè juntament amb la resta de fruits vermells o fruits del bosc contenen grans quantitats de polifenols que són uns antioxidants també molt interessants pel nostre cos. Per tant, d'aquesta manera, doncs, el ger, diguem que ja de per si és un superaliment, no? En el sentit de que bueno, està molt bo i a sobre doncs, ens aporta molts beneficis. I després ho acabarem amb uns brots, que són uns brots d'alfàbrega. Vale? Dintre dels brots d'alfàbrega hi ha diferents. En aquest cas, el que hem escollit és una alfàbrega que té un toc de llimona. Vale? Quan el proveu ja notareu la diferència. Això ja està començant a muntar. Ara ja sé que ja podem pujar la velocitat. Perfecte. Mentrestant mirarem això com va. Vale, gelificat.
Vale, el tema del cruixent ja el tenim, que inclús se'ns ha refredat una mica. Bueno, no, està bé. Vale, perquè veieu com ens quedaria el cruixent. No sé si aquí... Sí, algunes ametlles enganxades entre si, amb una mica de maduixa, d'aquesta forma queda, ens queda irregular, que una mica estèticament és el que ja busquem. Està una mica fred, això encara. Vale, això ho tenim. Ens faltarà una boquilla, un segon. Ah, perfecte. Sí. Estava demanant la boquilla per poder dosificar ara quan tinguem la mousse, que l'estava utilitzant ella. I ens faltaran les tisores. Les tijeres? Tijeres, sí. Tisores. Merci. ¿Les necesitarás? Ya está. Después, el gelificat. Vale, perquè veieu, vale? Que ara li falta una miqueta, eh? Aviam si podem enfocar. Vale. Aquí al voltant, vale, ja està començant a gelificar, sí? A la part del centre no, perquè és que encara si ho toquéssiu està molt calent, sí? El que faré, jo com també n'he portat un, utilitzaré el que he portat, vale? per optimitzar el tema dels temps. Aquí en aquest cas, com acabaríem aquest procés? És una vegada està gelificat tot com aquí en el lateral, trenquem l'estructura, vale? Ja sigui amb un termomix, amb un robot, amb un turmix, sí? O inclús amb les varilles, i en aquest moment és quan afegim remolatge. Vale? La remolatge que us he comentat que substituíem per la llimona, l'afegiríem en aquest punt, barregem tot bé, i la tindríem llesta ja per utilitzar. En aquest cas, per tema de temps, aquesta no la podrem utilitzar, però el procés seria una miqueta aquest. La nena que està aquí és la meva filla, disculpeu que està aquí donant-ho tot. Veu el seu pare aquí dalt i... Perfecte. Vale, perquè veieu la mousse, li falta un punt, eh? Aviam si es pot enfocar perquè no veguin el procés. Vale, ja cada vegada és més esponjós, li falta un palet i ja el tindrem. S'ha de comentar que si es vol muntar molt, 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 com més muntat, el sabor també més es rebaixa, vale? Perquè al final, com més concentrat, més gust, com més airejat, doncs menys sabor. Per tant, es tracta de buscar una miqueta el punt que estiguem buscant, però tampoc passar-se de muntat. Perfecte. Vaig a buscar el gelificat. Aquí tenim el pa de pessic, vale, que jo he tallat, els brots d'alfàbrega i aviam el gelificat.
Vale, que el gelificat el tinc aquí, que ja el tinc amb màniga i tot. Vale? Que veieu que té un color fosquet i molt intens. Bueno, ja ho veureu en el plat. És per la remolatxa. Vale? Que la remolatxa, com he comentat, ens funciona molt bé pel tema de la circulació del cos. Vale, ara sí que aquesta mousse ja la tenim. Bueno, estupendo. Doncs ara ja començarem a fer el que seria el muntatge del plat. En aquest cas, aquest postre, jo el monto ara al moment, però bueno, es pot muntar unes hores abans, que tampoc té problema. Començarem dosificant la mousse. Vale, doncs hi fiquem 3 punts. Després seguirem amb el pa de pessic. El pa de pessic veureu que té com uns puntets. Aquests puntets són del dàtil. Vale, després, si el féssim amb un sucre blanc o bueno, en funció del sucre que li poseu, el color canviaria una miqueta. Vale, posem 3 trossets de pa de pessic. Després posarem la part del gelificat. Que veieu aquí la... textura que té, i posarem ara la part del cruixent. Vale, també 3 trossets. Si són molt grossos, inclús, bueno, és molt fàcil de poder-ho trencar. Perfecte. Ara posarem els brots d'alfàbrega llimonera. Espera't. Donar-li un toc de verd. Vale? Considero que quan fem un postre també els colors són importants. I acabarem el postre amb... És que com estàvem elaborant aquí darrere, hi ha alguna cosa que el tenen aquí. I la cuchara, la tienes? Bueno, tranquil·la, no te preocupes.
Vale, en aquest cas, aquest colador només en tinc un. Així és molt petitó. Això és la remolatxa, vale? Que el que... Ah, perfecte. El que farem serà donar-li un toc de remolatxa així per sobre en pols per acabar de potenciar encara una mica més el color. Perfecte. Doncs, bueno, el postre que avui us venia a presentar ja el tindrem i ara en res començaran a servir-vos a tots perquè el pugueu disfrutar. Així que moltíssimes gràcies.